Avui tenim entre nosaltres a Lluís Maria Monconill i Cirac. És teòleg, filòleg, professor i escriptor i gran defensor i lluitador per la llengua i el país. És especialista en el canonge de Valls, Carles Cardó. També ha escrit sobre mossèn Muntanyola i ha publicat diversos llibres i articles. Va estudiar en diverses universitats europees que abracen des de la teologia, les ciències humanes, les lletres modernes, la filologia catalana, a més de ser docent en religió i llengües clàssiques. Com ja sabeu alguns, molts de nosaltres el vam conèixer a l'Institut Martí Franquès. I jo vaig tenir la sort que quan la meva filla va acabar vuitè, doncs ell també va fer l'acomiadament perquè es jubilava. I el que va preparar el seu escrit, el que va dir, doncs algun cop encara el repasso ara, perquè té una profunditat humanística molt gran. Aquests dies vaig llegir un llibre del Pep Subirós que era sobre la felicitat i altres neguits. I mira, em va anar bé perquè vaig pensar, doncs això ho puc dir quan li faci la presentació. Sense homes no hi ha cultura, és clar. I això també és significatiu, perquè sense cultura no hi ha homes. Jo et vull dir gràcies, Lluís Maria Monconill, perquè ens has transmet molta cultura. Gràcies. Bueno, rebaixeu una mica el to, que així és, per si no us decebré, també que baixeu. I gràcies, eh? Gràcies. Junt amb la meva salutació, un agraïment molt cordial per haver-me deixat estar aquí i haver-me convidat. A la salutació hi afegeixo també una mica d'explicació del meu to. El meu to l'he buscat a veure com podia comunicar-me i el to magistral no enquadrava per enlloc. Llavors he buscat el to més íntim, més personal, fins i tot una mica emocional. Dispenseu si hi ha ressonàncies encara de la meva situació antiga eclesiàstica. Crec que tot és integrable. El grup de la Tercera Joventut per la República encarna l'ideal descrit per Ciceró al Tractat de Senectute, de la bellesa, o de la maduresa de la vida. En el diàleg de Senectute, Cató, home madur, juntament amb Escipió, Emilià i Leli, els quals actuen com a deixebles de Cató, encoratja les persones ancianes i les que ho seran pròximament. Cató aconsegueix dissipar els prejudicis de l'edat madura i intenta lluar l'autoritat de la gent gran sobre la resta. Encoratja a tenir culte a la llar i actuar correctament. De fet, el text es desenvolupa amb una destacada presència de patriotisme, prudència i saviesa. El testimoni de reivindicació, patriotisme i saviesa és precisament el missatge que aleneu vosaltres persistentment, talment la brisa mediterrània inunda tot Tarragona i el món des d'aquest balcó. I ara deixeu-me ser confident. La música del Telenotícies, del migdia i dels vespres em fa sagnar sovint l'ànima, sempre pendent d'una notícia espinosa. Diria, força sovint esbiaixada i tendenciosament perversa. Tinc en aquells moments símptomes clàssics d'angina de pit. Un primer recurs terapèutic és el d'acudir a unes paraules de l'Evangeli,
que precisament van trasbalsar la hipocresia dels fariseus. Diu, el que fa impur l'home no és allò que entra a la boca, és el que en surt el que el fa impur. Comento jo, no és la realitat el que ens emmalalteix l'ànima, és el verí de la boca i la paraula que la volen pervertir i capgirar. Tinc un indret on recuperar la salut del meu cap i del meu cor. A Tarragona em suplujo en un lloc creat i pensat per la pau, com són els claustres monàstics o catedralicis. Per això em deixondeixo sovint sota les voltes del claustre de la catedral. Allí recupero l'estabilitat del meu pensament i les meves emocions. Camí del claustre. Vidal i Barraquer, Pon i Gol, Carles Cardó. Per arribar al claustre, travesso tota la catedral i faig una parada llarga i recollida en una de les capelles laterals, la de Sant Fructuós i els seus diaques. Per quina raó? És la capella dels ossos bíblics, els ossos dels defensors de la pàtria, ossos dels quals el profeta Ezequiel va dir. Oh, Déu sobirà, em digué, profetitza sobre aquests ossos, digues-los, ossos secs, escolteu la meva paraula. Això anuncia el Déu sobirà a aquells ossos. Jo us infundré esperit i recobrareu vida. Us donaré tendons, faré créixer la carn damunt vostre, us revestiré de pell, us infundré esperit i reviureu. Són els ossos, avui encara calents, del cardenal Vidal i Barraquer i de l'arcabisbe Pon i Gol. La seva veu permanent i el seu exemple implacable són avui encara la vida d'aquests ossos. Els ossos del nostre cardenal reberen el bes de la mort o l'exili, pagant el preu de la defensa per la llibertat quan refusà la proposta de signar la carta col·lectiva de l'Episcopat Espanyol l'any 1937. Carta amb el pretext de justificar davant l'Episcopat Mundial l'alçament nacional de Franco 1936. El nostre cardenal la refusà amb aquestes paraules en una lletra al cardenal Gomà, també tarragoní. Juzgo inoportuna y tal vez contraproducente, atendida a la situación interior de ambas zonas, la Roja y la Nacional, y la Internacional, la publicación actualmente del documento colectivo. Crea que lo he pensado mucho y encomendado fervorosamente al Señor, y siento no poder complacerle, sumándome a su parecer y poniendo mi firma a su disposición. Aquí es va sentenciar la seva mort. La veu de l'arcabisbe Pon i Gol ressona també des de la seva tomba a la catedral en defensa de la llengua mare nostra. Diu, la llengua, com la flama que traspassa el seu foc al bler que se li acosta, ha anat traspassant de generació a l'altra la continuïtat viva de l'ésser de la nostra comunitat cultural i ètica. Ha anat marcant la història i les fites dels països que han esdevingut catalans. La flama de la llengua és el símbol, el més acostat possible, de la paraula, en aquest cas, de la nostra paraula, de la meva paraula, de la nostra llengua, element primari, el més viu i espiritual que ens dona fisonomia pròpia. Defensem-la, que ha estat molt atacada. Entre aquests dos homes defensors dels nostres valors patris, s'intercala la memòria del ballant il·lustre Carles Cardó, escriptor insigne. Amb el cardenal Vidal, Cardó comparteix exili.
en Pont i Gol exerceix magisteri, tal com ho testimonia Pont amb aquestes paraules quan parla de l'entusiasme dels joves que en topar amb l'obra del doctor Cardó en aquelles edicions antigues de la Nit Transparent o del Diàleg Interior, se n'aprenien paràgrafs de cor o se'ls copiaven a mà. Nosaltres tenim el testimoni directe del doctor Cardó quan ens descriu el seu naixement al catalanisme a partir de l'encontre vocacional i emocional amb la llengua catalana. L'ànima naturalis del doctor Cardó fou nacionalista des de la més llunyana infantesa, constatació que apareix en aquest text autobiogràfic, diu Cardó. La primera impressió que jo recordo relacionada amb el catalanisme la vaig rebre de petit encara a l'escola primària. Jo tenia un mestre excel·lent, el senyor Rodon, sempre parlava en català. Un dia, parlant de llengües, ens digué: el català és un dialecte del castellà. Quina impressió tan profunda em produí. Tenia la persuasió que el català no podia ser escrit, que no hi podia haver signes gràfics que hi representessin damunt el paper els sons d'aquella parleria ordinària. Anant al col·legi vaig veure de cua d'ull que un noi, amb el qual jo no tenia cap relació, portava un llibre així titulat Gramàtica de la Llengua Catalana. No us podeu figurar el sondroll d'esperit que això em va produir. En aquell moment vaig veure desmentida la paraula del mestre. L'atzar de la vida feu que al cap de 3 o 4 anys, més sense cercar-ho, perquè jo era tímid, contragués amistat amb aquell noi. No cal dir que el primer que li vaig demanar fou que em deixés aquella misteriosa gramàtica de la llengua catalana. Ell fou tan gentil que no me la va deixar, sinó que me la va regalar. I encara la guardo piadosament en un racó estimat de la meva llibreria. La primera cosa probablement que he escrit en català comença literàriament aquestes paraules. No estranyis que t'escrigui en català, perquè el català és la nostra llengua. Després, ja no cal dir-ho, jo en aquell moment ja era nacionalista, perquè ja escrivia en català. I el nacionalisme s'enclou tot en una sola cosa, l'idioma. Arribat jo, finalment, al claustre de la pau interior, recorro el poeta Muntanyola, que sota els arcs capitulars em convida a escoltar les veus sagrades dels ossos vivificats. Escolta, oh Catalunya, escolta, pàtria mia, siguint-te treu i nia. Perdoneu. Perquè no sé si t'ho has parlat, això. Espera't. Perdoneu, eh? Ara a veure si l'he deixat, aquesta. Perdoneu. Acaba dient que nosaltres no perdem la fe i que si ens alguns la vol arrencar, que continuem fidels, fidels per sempre. Per la República Catalana, per la llibertat dels presos polítics, pel retorn dels exiliats. Ha quedat un full al despatx.